Les cireres i maduixes i fruits del bosc com els gerds i les mores són els cultius afectats per una nova plaga que ha arribat a Europa i Amèrica des de la zona asiàtica. Es tracta de la Drosophila suzuki, una mosca que afecta a la fruita sana i que es va detectar per primera vegada a Espanya ara fa 5 anys. En aquest temps s'ha estès per pràcticament tota la península ibèrica. A Espanya es va localitzar ja fa temps a Catalunya fa 5 anys. Però l'expansió ha sigut lenta, ha anat a poc invadint altres zones, en aquest moment pràcticament està per totes les zones on es poden trobar aquestes condicions climàtiques, que solen ser pràcticament tota la península, però sempre en zones més bé interiors, de muntanya, i més de clima fresc i humit. El perill d'aquesta plaga i la seva ràpida expansió ha motivat a Fitoma Espanya a organitzar en la Universitat Politècnica de València una trobada internacional en la que s'està analitzant la situació actual. És un impacte econòmic, també social, donen feina a un gran nombre de gent, perquè són cultius moltes vegades molt artesanals, i fa que les pèrdues en aquests cultius siguin especialment sensibles. En alguns casos es produeixen pèrdues de collita molt importants, arriben en alguns moments al 100%, i realment doncs, això fa trontollar una mica l'economia en les zones on aquests cultius estan implantats i on tenen importància. Les estratègies i mètodes de control són un dels punts més importants de les jornades. Des de l'Institut Agroforestal Mediterrani han presentat el projecte europeu DROPSA, del qual formen part 25 socis d'arreu del món. L'objectiu és el desenvolupament de mètodes de control de la plaga. Nuestra parte principal es la búsqueda de atrayentes eficaces para aplicar técnicas de trampeo o atracción-infección y el desarrollo de métodos alternativos, digamos, más ecológicos para el control de Drosophila suzuki. Entre ellos, pues los más digamos llamativos puede ser la quimiosterilización, también utilizada en otros dípteros, o la utilización de la técnica del insecto estéril, por ejemplo. Fitoma España edita desde 1998 la revista profesional especializada en la sanidad de cultivos, amb continguts de transferencia tecnológica y divulgación científica sobre la sanidad vegetal.